La històrica botiga Viladomat d'Escaldes s'ha renovat i fa honor als seus orígens. La primera botiga d'esports, que es va obrir a Andorra l'any 1951, ha canviat la seva denominació per passar a anomenar-se Viladomat Signature. La botiga fa honor als seus orígens, quan la botiga s'anomenava Fills Viladomat, quan Adelaida i el seu germà Francesc van iniciar el negoci des del petit taller de costura situat a l'actual Avinguda Carlemany. Taller que més tard es convertia en botiga i que s'anà reformant en tres fases, fins a arribar a convertir-se en Viladomat Signature. La nova marca del grup Viladomat potencia totes aquelles marques més exclusives i innovadores, amb les que fa tants anys que treballa, però alhora aportant als seus clients les noves tendències més buscades arreu del món. Peces originals i diferents, però sense oblidar el caliu de la botiga de tota la vida. El tracte personalitzat, tot amb el més pur segell Viladomat. La botiga ofereix 5 ambients diferenciats. Tota una planta dedicada a la muntanya, la planta superior de la botiga. Mentre que a la part baixa trobareu moda i sportwear, nens, home i dona, esquí, running i la petita botiga dedicada al surf de neu. Així doncs, Viladomat Signature esdevé la botiga de referència per comprar sense presses, amb un tracte proper i diferenciat.